penses que la teua casa és un lloc molt segur, però recorda que una de cada dos infeccions alimentàries es produeixen a la teua cuina. És fàcil evitar-les. Per exemple, una mesura interessant és lavar les teues mans amb aigua i sabó abans de cuinar i després de tocar aliments crus. Una regla d'or és no barrejar mai l'aliment cru amb el cuinat. Així evitarem la contaminació creuada, que és el pas de gèrmens d'aliments contaminats a altres que no ho estan. És interessant que utilitzes fiambreres tancades i amb una graella per evitar el degoteig dintre de la nevera de l'aliment cru. Interessantíssim també que identifiques amb colors diferents les taules i els utensilis per a cuinar, sobretot aquells que gastes per a la carn. I recorda mantenir neta la teua superfície de treball, llevant cada dia els torcamans, les bagetes a temperatures elevades. Recorda també que si està refredat o tens una ferida, pots contaminar i tens que deixar a un altre cuinar. Ajuda't!